aquesta sessió ordinària del ple del Consell Comarcal del Solsonès. I abans de començar, per això voldria disculpar els membres no presents. Dic els membres no presents per fer-ho així a l'engròs. Jo volia disculpar el Joan, que sé que està, Joan Sobirana, conseller comarcal, perquè està de vacances, i fem extensió perquè veig que falten d'altres consellers. Hi ha alguns que tampoc podrien assistir. D'acord. Doncs disculpem-los a tots. Val, per tant, continuem i ho fem seguint l'ordre del dia establert. El primer punt és aprovació de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha alguna esmena per part d'algun dels membres. Isabel, no? Jo tinc un parell de coses. Sí, digues. Que és el punt 9, que parlàvem de que l'oferta pública d'ocupació 2022, que vam demanar des del nostre grup poder tindre accés als expedients electrònics del ple. Recordeu que dèiem, en comptes de tindre accés a la documentació sencera. I apareix això, però de fet m'agradaria que aparegués també, que es va dir que ho tindríem, vull dir que es faria. I ho teniu? No, bueno, aquesta vegada no s'ha fet. Vols que aparegui? Parlen com a mínim a cada acte, sí. I llavors que tan aviat... Ja està bé, ja està bé. Vull dir que apareix la meva demanda, però no apareix que es va acordar o que es va comentar que és... A veure, això que... No, l'apartat... Punt 9. Aprovació de l'oferta pública, no sé què, apareix el senyor Carles García, demana tenir accés als expedients electrònics que disposen de la informació, i penso que també vam arribar a la conclusió de dir i executar-ho. Llavors, si hi ha d'haver un espai de compromís, on vulgueu, vull dir, només... El que sí que també vam parlar de que... No, res, l'informe ja hi era. El senyor Oscar Cristina, demana i prega, volem tenir accés als expedients electrònics, sí, vull dir, crec com això. I aprofitar que aquest punt no ha passat, ja passarà quan hagi de passar. I l'altra cosa era el punt 14 d'aprovació d'ordenança reguladora dels espais pluvials de la comarca del Solsonès. Vam parlar de diverses coses, però apareix una cosa que és rotllo, l'Òscar García refereix que es faci l'ordenança sense tenir informació prèvia, el senyor Ferran, bueno, vam tindre una conversa sobre el tema de fer un estudi abans o no, però també hi ha una cosa que no apareix a l'acte, que es va estar parlant, que era la necessitat per donar conformitat amb el procediment administratiu, amb la llei 39 de 2017, que calia fer consulta prèvia. El fet que aquesta ordenança la vam aprovar o es va tirar endavant sense una cosa, que calia fer consulta prèvia a la ciutadania abans de fer l'ordenança. Us en recordeu? Hi havia una discussió que una ordenança nova amb una administració per procediment cal fer, si és nova, una consulta prèvia a la ciutadania i a les entitats implicades, no sé quantos, segons l'article 133 de la llei, no sé quantos. I ja, però vull dir que de fet ja està aprovat, ja està el DOC i tot. No sé això com ho hem d'arreglar, però vull dir que, si us recordeu, el secretari va dir: ah, ho mirarem, i si és el cas, doncs ja la farem i ja ho tornarem a passar. I veig que ha passat el DOC i això no s'ha tingut. Vale, no ho sé. Jo ho veig publicat al DOC, i era el tema que aparegués a l'acte, que es va parlar de la necessitat de fer consulta prèvia per una ordenança, per complir la llei. Una ordenança nova, sí. I després, si voleu, ja per si preguntes, parlem del cas en concret, el cas l'acte. Estem d'acord? Sí, sí. Sentit? Sí. No l'esperem. No, correcte. Ho recollim en la sessió d'avui. Que ell fa constar que aquest acte no recull aquesta votació. Sí. Correcte. Una cosa, però abans no hi ha un tràmit previ en... És a dir, no es deixa uns dies en exposició pública? No, però... No és això? No és això. Ah, vale. No vol dir que abans no hi ha, fins i tot, de trobar-lo inicialment, vale. A l'expedient, on hi ha un diàleg econòmic, el preu perquè es proposa aquest preu i no un altre, el que el motive, tot això, abans que s'ha de fer una enquesta o una informació,
Consulta prèvia als subjectes i organitzacions representatives de la comarca per dir, volem fer una ordenança respecte a això, què voleu aportar o què us sembla, i a les ordenances noves s'ha de fer aquest tràmit previ a tot el rotllo que és, després es fa d'informació pública, bla, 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 bla. I clar, aquest tràmit previ no se va fer. Vale. Val, d'acord. Doncs ho fem constar. Vale, Òscar, gràcies. No sé si hi ha alguna esmena més d'aquest acte. No? Doncs passem a votar aquest acte. Vots a favor? Val. El següent punt de l'ordre del dia és el punt número 2, que és aprovació de la modificació de l'ordenança reguladora del preu públic corresponent a la prestació del servei de menjador escolar. I en aquest sentit es proposa una rebaixa del preu, una rebaixa petita, ara no tinc... aquí. El preu de dia, preu dia usuaris passaria de 6,33 a 6,18. I el preu dia pels esporàdics de 6,96 a 6,80. I això és el que se sotmetria a votació. No sé si res a dir. Per part del grup dels independents, no? Òscar, si vols comentar alguna cosa. I el preu fixe també es modifica, no? El fixe del servei? Sí, perdó. El preu dia usuaris fixe sense ús del servei de 3,85 a 4,12. No? Bueno, ja és, sí. Bueno, és diferent aquí. Excepte el de l'Institut de la... Perdó. És que clar, aquí hi ha més coses. No, és perquè consta... És de 3,85, Freixinet, Llobera, Lladurs, Aigua d'Ora, Sant Climenç i Ardèvol a 4,12. En el cas de la Coma, 4,45, i a l'Institut Escola de la Vall de l'Hort a 4,49. Ara sí, eh? Vale. Alguna cosa més? No? Passem a votar aquest punt, doncs. Vots a favor? Passem ara a l'aprovació de la declaració del Consell Comarcal del Solsonès en relació als incendis del passat mes de juny. No sé si us sembla que en tornem a fer lectura o passem-la a votar directament. No? Voleu afegir alguna cosa? No? No? Correcte. Doncs si us sembla, com que ja l'hem llegit tots, la passaríem a sotmetre a votació, si no hi ha res més a comentar. Sí? Vots a favor? Unanimitat. Molt bé, passem ara al punt número 4, que és aprovació a la moció de suport als jutges de pau. En aquest cas també, bueno, ja s'ha llegit, no sé si algú dels membres del grup vol comentar alguna cosa. No? Hi ha alguna cosa a comentar? No? Òscar, tampoc? Doncs passem a votar-la. Sí? Vots a favor? Unanimitat. Va. El punt número 5 és donar compte de resolucions de presidència. També, bueno, ja suposo que us les heu mirat. Si n'hem de comentar alguna, us faig una volta. I Isabel, em voleu comentar alguna concretament? No? El Marià, em voleu comentar alguna? No, Òscar? Jo tenia una, per aclariment, eh? Sí. Hi ha una resolució de presidència bueno, a la pàgina 25, per si voleu d'això, l'expedient 2018-60-G, no sé què, que és respecte al tema de que s'augmenten 2 euros l'hora el cost del contracte del servei d'atenció a domicili, dels serveis socials. I era per entendre-ho, eh? O sigui, aquest augment de 2 euros l'hora... a què es deu o com ha esdevingut o... Aquí hi va haver-hi, jo sé que hi va haver-hi una petició per part de les empreses adjudicatàries en relació als costos. Quan això es va, en el seu moment es va contractar, licitar, els preus eren uns, molt concrets, i és evident que hi ha hagut una inflació important i per tant doncs el servei
els costos del pujar no els hi sortia. Vale? Llavors es va conversar a veure quina podia ser la millor opció, i em sembla que una vegada parlat amb secretaria i veient quines podien ser les opcions, es va determinar augmentar en base a justificació aquesta inflació amb aquest valor. No, no sé si ho dic, si em descuido alguna cosa, corregiu-me. Volien deixar de prestar el servei perquè no els hi sortia, és clar, deien que perdien diners i que plegaven. I llavors, dins els marges del que teníem, el marc jurídic que havíem muntat, es permetia aquesta puja, i van estar d'acord, i és el que s'ha fet. I amb altres contractes, vull dir que si ara la gent comença a dir altres contractes, de hòstia, a mi tampoc m'arriba, hauríem d'anar jugant. Vull dir que ja em sembla correcte. Depèn dels terminis, depèn dels terminis dels contractes. Un contracte d'un any, si no és una cosa molt justificada, no el revisem. Ara un contracte relativament de 2 anys, de 3 anys, i de que es pot prorrogar, i nosaltres el prorroguem, com que és una pròrroga que ens la permet el text del plec de condicions aprovat, i ells estan obligats a fer-ho, si nosaltres ho prorroguem, esclar, es poden quedar agafant-se els dits. I nosaltres tampoc és qüestió de que la gent... Hem de mantenir l'equilibri patrimonial del contracte i que es presti el servei, per això ho vam fer. Gràcies. Perfecte. No sé, Òscar, si vols comentar alguna coseta més, no? No? Doncs no crec que es voti aquest punt. Saltem al següent. No, compte donat. Compte donat, sí. Gràcies. El punt número 6 és informació de la presidència dels consellers amb responsabilitats de govern. Pots comentar alguna cosa? Endavant, Josep. Sí, no tinc cap informació a donar, però estic en disposició de contestar les preguntes que calguin, si s'escauen. Molt bé, moltes gràcies. Doncs Ferran, si vols comentar alguna cosa. Sí, jo només comentar-vos que ahir vam tenir reunió amb la directora general de Turisme de la Generalitat, i ens vam reunir per parlar dels projectes futurs que tenim entre mans i per demanar-li el suport a l'hora de tirar endavant aquests projectes. Li vam explicar que tenim entre mans un pla de turisme comarcal que hem elaborat des del patronat, que encara no està acabat definitivament perquè encara estem amb les últimes consultes amb els diferents actors que han intervingut, però ja estem en condicions d'ensenyar-li a la directora i d'explicar-li com l'hem fet i això. Aquest pla, en principi, la voluntat és que quan estigui acabat sigui fer una exposició pública, que sigui aprovat pel ple, etc. En aquest pla de turisme hi ha diferents projectes que tots ells són, n'hi ha alguns de més envergadura i d'altres de menys. Amb els projectes de més envergadura ens caldrà demanar subvencions, demanar ajuts, i aquest és un tema que també li hem de demanar. Un dels projectes que hi ha aquí dins és el tema de la Via Blava, que ja n'hem parlat amb alguns de vosaltres i alguns alcaldes, que és un tema que volíem presentar les ajudes dels Next Generation i els plans de foment i això, i ens va explicar una mica els procediments i quina intenció té la Generalitat amb aquest aspecte. I què més? Ah, sí, ella va mostrar interès en que li ensenyéssim les obres que s'havien fet amb els plans de foment anteriors que havia concedit la Generalitat. Com que el municipi que va demanar plans de foment, dos plans seguits, el 2007 i 2017-2019, va ser Sant Llorenç, doncs vam anar a Sant Llorenç i vam ensenyar les obres que s'havien fet amb aquestes ajudes. I res, després, després de la visita, doncs, vam quedar que ens donaria, que teníem tot el seu suport i acompanyament a l'hora de tirar endavant aquests projectes, i ja està, només era això. Gràcies. Passo la paraula al Xavier, endavant. Gràcies. Encara no s'ha signat el contracte programa de drets socials, tot i que ja tenim les xifres que han de ser, i crec que se us n'ha fet trasllat a aquells que sou alcaldes. La part d'igualtat i feminismes s'està negociant encara amb les entitats municipalistes i entenc que s'assignarà més endavant. I de l'antic contracte programa de serveis socials hi havia 3 potes. La tercera pota, que és la que depèn del departament
d'empresa i treball empresa, disculpeu que ara no recordi el nom exacte, no hi haurà contracte programa per la tipologia, al igual que el d'igualtat i feminismes no es dirà contracte programa, tindrà un altre nom, en aquest cas tampoc, com que la tramitació anava més enllà, el que s'ha fet és un conveni pel 2022 i es farà l'acord que es prevegui, serà 2023-2025. En tot cas, hem fet les gestions oportunes i sí que hi ha plenament el compromís de continuar amb la programació plurianal, que en el nostre cas afecta el MARMI, que és el Servei d'Inserció Laboral. Després, comentar la xerrada que es va fer, que vaig haver d'abandonar el ple al final, sobre el terror sexual. Va ser una xerrada molt interessant, amb una assistència significativa, i crec que són de les xerrades que serveixen per sacsejar la mentalitat i per veure tipus de violències que de vegades no érem capaces de veure al nostre entorn. Destacar també els actes d'alliberament del dia o la setmana d'alliberament, més aviat en aquest cas, que en aquest cas es va apostar per una part de les activitats, fer-les a Sant Llorenç, iniciant la seva deslocalització, ja que fins ara sempre s'havien fet a Solsona. El dissabte la resta d'activitats van fer a Solsona. I finalment, però crec que és molt, molt important, la comissió de govern que s'ha reunit prèviament al ple ha aprovat la signatura del conveni amb l'INSS, amb l'Institut Nacional de la Seguretat Social, després de mesos de negociacions que han estat complexes perquè, bueno, deixem-ho en què hem tingut un conveni que recull bàsicament les aspiracions que teníem i que, per tant, un cop la Comissió de Govern ha aprovat la signatura d'aquest conveni, en els propers dies això es publicarà al BOE i després, són unes setmanes que trigui a organitzar-se el servei. Llàstima que tenim l'agost aquí tan a la vora, però ja es començaria a prestar efectivament el servei d'atenció presencial a les instal·lacions del Consell Comarcal, l'atenció presencial per part d'una persona funcionària de l'INSS per atendre tramitacions, però especialment consultes a tota aquella ciutadania del Solsonès que ho requereixi un dia a la setmana. Després estudiarem en funció de l'ús que es faci d'aquest servei, però qui pugui fer ús d'aquest servei ja no caldrà que es desplaci ni a Balaguer, que és la nostra oficina de referència, ni podria anar també a Tàrrega o a altres oficines que es podia demanar. Creiem que és una qüestió que d'entrada afavoreix els col·lectius més vulnerables, que en una aparent igualtat de condicions no tenien aquesta igualtat de condicions per accedir a aquests serveis, i també el conjunt de la ciutadania, perquè d'altres serveis, no sé de memòria, però la consulta de com queda la jubilació en el moment de fer-la, etc etc, o altres gestions o consultes, es podran fer sense aquest desplaçament. Per tant, a l'espera de que comenci aquesta prestació efectiva, aquesta atenció, però de moment felicitar-nos i creiem que per la població de la comarca que requereixi aquests serveis, doncs serà un pas endavant i vetllar-lo i continuar desplegant en la mesura que puguem aquests serveis. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Passo la paraula a l'Ignasi. Endavant. Molt bé, gràcies Ignasi. Passo la paraula al Joan. Endavant. Molt bé, perfecte. Em sembla, Dolors, Jaume,
Endavant. Per adquisició de maquinària, doncs una de les coses que hi ha possibles de fer o no, doncs, una de les coses que, es pot fer o no és comprar una màquina per escampar sal, que això dependria de la voluntat dels ajuntaments d'utilitzar-la. I si no, doncs hi hauria altres màquines que sembla que d'una manera o altra doncs podran treballar durant bastant temps. O sigui, es vol fer una ronda de consultes als alcaldes que donin la seva opinió sobre aquest tema, i això doncs suposo els pròxims dies us tocarà el Xavier Soler, que és el quin té la llista, doncs per veure la utilitat que pot tenir. Sobre protecció civil, o sigui, recordar que el dia 15 al matí es va fer aquí una reunió amb els alcaldes i tots els responsables de l'Infocat perquè sapiguessin doncs com anava l'Infocat, com tenien encarat l'Infocat d'aquest any. Per desgràcia, el mateix dia doncs vam poder posar en pràctica aquells ensenyaments, comprovar que hi havia coses que funcionaven i coses que no. En dues reunions que s'han fet després telemàtiques, doncs els hem refrescat coses que ens semblava que no funcionaven. Les que funcionaven doncs formen part d'aquest agraïment que hem fet abans. I ara mateix doncs el que tenim és un nivell alfa 3 que ja us està arribant per tot arreu. Per tant, l'únic que us puc dir doncs és que estigueu al cas. I com a apreciació personal, és que ja que diuen que això va per llarg, doncs no ens descuidem de dormir, no ens descuidem de descansar, perquè un dia sense dormir el passa a tothom, però 10 dies no. O sigui que si això va per llarg, pensem que tindrem una temporada d'alerta llarga, haurem de conviure amb un risc bastant elevat i haurem d'aguantar com puguem. Res més. Molt bé, gràcies, Jaume. Per la meva part, doncs, informar-vos que el 23 de la vigília de Sant Joan vam anar a la reunió sobre la qual ens havien citat el CatSalut. Us recordeu que havíem demanat, vam anar, em va acompanyar el Josep. Bàsicament doncs nosaltres vam dir que ens agrada, que estava bé que féssim aquella reunió, però que el que volíem és que es convoqués la taula que es va crear precisament per tractar aquest tema, i aleshores doncs ens vam emplaçar a que sí, des que es convoqués aquesta taula, ens van dir que ho féssim nosaltres mateixos, la convocatòria, i així mateix doncs ho hem establert. Ho vam comentar també a la Junta del Centre Sanitari, que va tenir lloc fa uns dies, i el primer pas doncs serà reunir-nos territorialment, doncs, tots els representants del territori, per poder encarar la primera reunió d'aquesta taula amb el CatSalut. Sembla que ja tenim data posada, que sí? I bueno, de juliol. De juliol, sí. I a partir d'aquí doncs anem rodant, vale? Aquesta és una qüestió important que volia comentar-vos. Després, una altra qüestió, bé, de fet avui ha sortit a la premsa, però és l'actuació de la restauració i consolidació d'una part de la muralla de Solsona, que està situada precisament en aquest edifici, l'ala de l'edifici que dona a la part migdia, no? I dir-vos que la inversió ha suposat aproximadament uns 70.000 euros i que fa referència la part doncs, que s'ha restaurat, la fase més antiga de la muralla que tenia la ciutat de Solsona. Per tant, ens sembla que és una intervenció important en el procés i el caminar per tal de consolidar els béns patrimonials de la ciutat i també doncs, de la comarca, i intentem, doncs, en la mesura que podem, des del Consell Comarcal, ajudar amb intervencions d'aquest tipus. I en aquesta línia també explicar que hem tornat a col·laborar juntament amb el Museu Diocesà i Comarcal de Solsona en el projecte dels Gegants Immortals, que ja fa uns anys que venim col·laborant en matèria de poder sol·licitar els ajuts corresponents al Departament de Cultura per tal que es duguin a terme les actuacions que es materialitzen en cadascuna de les fases. Aquesta concretament doncs, se'ns ha dotat d'un import que gira al voltant dels 25.000 euros, que aniran precisament en aquest projecte i que forma part en la fase corresponent al retorn d'alguns d'aquests menhirs al seu lloc original, evidentment amb totes les mesures que se li apliquen en quant a objecte patrimonial d'interès per tots plegats. En aquest sentit, això,
I també m'agradaria comentar-vos, perquè aquests últims dies suposo que heu vist a la premsa tot un seguit de notícies en relació a l'afer de Torà i Biosca, no? I aquesta proposició de llei, no? Que sembla que entrarà al Parlament i sobre la qual es votarà o es passarà a decidir la integració d'aquests dos municipis a la comarca del Solsonès. Jo em semblava que, si bé a l'ordre del dia no hi havia cap tema, sí que estava bé que almenys el toquéssim, en el sentit d'informar a tots els membres del ple i bueno, estar al cas de veure què és el que es pot fer i el que no. En aquest sentit, explicar-vos que una cosa és el que hi ha actualment a sobre del ple del Parlament de Catalunya, que és aquesta proposició de llei que ha entrat el grup dels socialistes, i la competència sobre la qual recau el propi Parlament. Val? En aquest sentit és una proposta molt clara, no sé si us ha arribat, si no us ha arribat us la puc fer arribar, però sobre la mateixa suposo que durant un temps aniran informant a través de diferents informes per tal del debat de donar els arguments corresponents al grup, als grups que els hi pertoque, però més enllà de tot això no hi haurà res més, cosa que d'alguna manera ens pot més o menys sorprendre, en el sentit en què una qüestió d'aquesta índole que afecta el territori, el propi territori no pugui dir massa res, perquè la competència no li recau en aquest sentit al territori, sinó al Parlament. Això és una qüestió que nosaltres també hi estem, però bé, la proposició de llei és aquesta i el procediment és aquest. Va? Llavors, una altra cosa molt diferent, i crec que no menor, però sí molt diferent, és el fet de que aquí, ancestralment, hi han hagut unes masies, que són les masies de Llanera, que reben els serveis per part del municipi de Llobera i que, per tant, tenen la demanda i tenen la voluntat històrica de passar a formar part del municipi sobre el qual ells tenen el sentit de pertinença i a la vegada en reben els serveis. Vale? Entenem que aquesta qüestió també és una qüestió important i també no ha de quedar diluïda, és a dir, pot tenir la mateixa importància i de fet ens sembla que com a Consell Comarcal el que ens pertoca és defensar els municipis de la comarca del Solsonès i la voluntat dels seus habitants. I si entre ells hi ha aquestes masies, nosaltres ho farem de grat i contents i evidentment els hi posem a disposició, i així mateix ho he fet amb l'alcalde de Llobera aquesta setmana, l'alcalde accidental, perquè en aquests moments l'alcalde està de baixa i entenent un que està ocupant el seu lloc de manera accidental, de dir que ens tenen a disposició per defensar els interessos i les voluntats d'aquestes masies. Una cosa, separo de l'altra, perquè ens sembla que les dues tenen importància, però que si les barregem no es poden tractar ni treballar de la mateixa manera. Estem aquí, val? Anirem veient. Nosaltres el que farem a partir d'aquí també és informar-nos sobre el que es pot i el que no es pot fer, tot i que ja ens han dit que la competència en aquest sentit, en el cas de la proposició de llei, és una qüestió que es trasllada directament al Parlament de Catalunya. Vale? En aquest sentit, quan tinguem més informació, el que podem fer és fer una reunió, com a mínim els portaveus, i ho anem tractant. Vale? Però jo entenc que estem situats aquí, i bé, després si voleu acabem de parlar una mica més, però hi ha les dues coses. D'acord? Per la meva banda res més, ara si un cas passo la paraula i passem al punt número 7, que és fets i preguntes. Sí, des del grup de Junts, endavant. Sí, Sara, res, la primera pregunta que volia fer era sobre aquesta notícia de Torrebiós que havíem vist en premsa i tal, i ho has explicat molt bé. El que sí que volia preguntar, potser no ho teniu clar i això, i anem parlant en un futur, no? Però sí que és una competència que és del Parlament i tot, però la pregunta era si teníeu previst, tot i que la competència sigui del Parlament, fer algun tipus de pressió política, tipus moció, no sé si des d'algun municipi, si des de Llobera se us ha demanat convocar algun consell d'alcaldes o si tenen algun neguit. Bàsicament això, i una mica la vostra posició, no, de dir, tot i que sigui competència, com he dit abans, no, del Parlament, si des d'aquí un cop es parlin els diferents ens involucrats i això, hi ha previst fer alguna actuació política. Sí, sí, en aquest sentit entenem que el que hem de fer és donar la veu al territori una miqueta i escoltar-nos-el, per això penso que és bo que tinguem aquesta conversa. Jo he volgut introduir el tema perquè crec que és d'interès, però crec que ens cal almenys parlar-ho a nivell, perquè al final sí que correspon al Parlament, però entenc que són els grups polítics qui s'hauran d'empapar de la informació necessària per posicionar-se, i suposo que ens demanaran, no? A les persones que vivim aquí, que pensem i ens correspon a nosaltres fer aquest trasllat. Llavors jo penso, i
crec que compartim que estem en aquesta part, val? I bueno, a partir d'aquí tampoc no res més, vull dir, no, jo penso que és un tema al final bonic de tractar, no? Perquè que hi hagi dos municipis que vulguin venir al Solsonès, doncs, pues, sempre és atractiu que et vulguin, però d'altra banda sí que és important per un costat parlar-ho i veure què és el que es pot i el que no es pot fer, sobretot escoltar sempre la gent implicada, en aquest cas doncs, pel que fa a l'afer de les Masies, a l'alcalde de Llobera i als habitants de les Masies, i a partir d'aquí doncs, jo crec que com a territori doncs, tots hem d'aportar la nostra part. Només fer un aclariment jurídic, sí, si permeteu, que és compatible l'ingrés d'un municipi, dos o cap, en una comarca, amb la segregació d'una part d'un municipi per agregar-se amb una altra. Són dues coses completament compatibles. La una no es clou a l'altra. Després també una confusió. Sí que la llei de comarques i règim local preveu un procediment per arribar al Parlament pels canvis de comarca, que és recollida de firmes, acord d'un ajuntament, l'ajuntament que es vol passar, consulta al Consell Comarcal, tot això és un camí per arribar al Parlament, perquè aquesta vegada el Parlament hi ha anat directament. No cal, vull dir, si hi ha algú legitimat per fer aquesta proposició de la llei i la proposa, s'estalvia tota aquesta iniciativa popular d'arribar-hi, fa drecera. Però dit això, sí que consta en aquest Consell Comarcal que els ajuntaments implicats el seu dia van fer els plens i que aquest Consell Comarcal va informar favorablement el seu dia. Però és a dir, que una part que no cal complir-la s'ha complert del procés, però ha entrat directament via grup parlamentari socialista. Una altra qüestió, mira, precisament, no? Una altra qüestió que ens hem plantejat una mica per parlar-ne com a grup, no? També és del fet de que si aquesta via express, no?, de modificació d'una llei pot anar tan ràpid i accelerar els procediments, doncs en qualsevol moment també ens podem trobar que hi hagi un municipi del Berguedà que vulguin al Bages, i vull dir que bé, és una qüestió que ens cau una mica fora dels nostres àmbits de treball, que ens afecta directament, i penso que, bueno, que l'hem de treballar amb objectivitat i sobretot també amb responsabilitat cap al territori. Perdoneu, no és molt clar, però per, com estem aquest tema, per no tant, aclarir això que has comentat el secretari, de que aquest ple ja va informar, això és històric. Això deu fer... Fa uns anys. O sigui, el 2010 va sortir una convocatòria des de l'Ajuntament. No, 2010. No. Sí, sí, explico. Ells van agafar el camí d'iniciativa a l'Ajuntament, l'altre Ajuntament, fan el ple, fan l'expedient, l'expedient va a la Direcció General d'Administració Local, un dels tràmits és informe dels Consells Comarcals afectats, la Segarra es va pronunciar, el Solsonès a requeriment d'administració local ens vam pronunciar, vam informar favorablement, i entre les coses que faltaven era la consulta popular, no diguem referèndum, la consulta popular. I no ha estat autoritzat, i aquí van trobar el topall, perquè l'Estat no l'ha volgut autoritzar i no han pogut tirar més endavant. I llavors el grup socialista agafa aquest argument de que no s'ha pogut fer la consulta per dir, bueno, doncs ja ho entrem per aquesta altra via, perquè això fa doncs 10 anys que està parat, perquè estem esperant el referèndum, i aquest referèndum in eternum no ens el deixaran fer amb tot el que ha passat més tard. I tant. Bueno, jo pararé, m'agradaria saber la història una mica perquè apareix això. Perquè vull dir que aquí darrere ha d'haver alguna raó, no? Que no és per dir-se solsonès. Perquè volen passar el solsonès? Sí. Bé, a veure... Són que manifesten aquí, manifesten tots aquests lligants que els serveis, que sempre ells venen aquí per la qüestió del comerç, per la qüestió de la salut, per la qüestió de la qüestió de pau, i la majoria de qüestions, que això els digui. Però Mola també té el mateix aire. Si em permet, Josep, objectivament, què ha canviat la carretera Biosca? A partir de la carretera Biosca, que els ha fet molt més propers, perquè abans era molt més dificultós a la comunicació, aquesta gent hem canviat de xip. Ja volia afegir que, pel que sé,
i pels vincles que hi tinc. El tema de salut pesa molt, que volen, ells volen anar a l'àrea sanitària de Manresa, i el tema de l'aigua. Són dos municipis que un ja està integrat a la Mancomunitat i l'altre ho ha demanat però no té resposta. I clar, amb això també els interessa molt el tema de l'aigua a aturar. Temes de connexions i això. Sí, jo és el que volia afegir això que dius tu, Marià, és cert, eh? I segur que està molt bé que puguin entrar als municipis, no hi entraré perquè més bé ho sap el municipi que està al sud del Solsonès, però vull dir que siguem conscients tots plegats de que això que parlem de l'aigua, i ara poder aquests moments com que ho vivim amb aquesta secada que hi ha, que portem aquests anys, és cert, també tiben per tenir aquest servei de l'aigua. Sí. Però no anem sobrats, eh? No se'n va sobrats, eh? Més aviat aquí cada dia tindrem més, un problema més gran amb el tema de l'aigua, i no en som conscients ningú, eh? I quan dic això, aquests dies estem veient que els pantans s'estan buidant i no sé on arribarem, però amb això de que puguin entrar aquests municipis, pensem una mica bé tots plegats. Suposo que ha entrat des de l'Ajuntament de Llobera per demanar un Consell d'Alcaldes per poder-ne parlar tots plegats, que jo no ho trobo pas malament, de poder parlar la comarca, perquè al final la comarca també, com som representants, Navès no, però som representants de la Mancomunitat, del tema de l'aigua. I això també és el que he dit tu, Sara, poder-ne parlar entre tots, no posant-nos en contra, però que tinguem tots clar fins a on. Encara que el Parlament, segur, eh? Segur que això tirarà pel dret, bueno, pel dret, que ho poden fer ells sense nosaltres, eh? Però, a veure, tinguem un compte. Bueno, bàsicament no estava a l'ordre del dia, però creia que era important, doncs almenys que estigueu informats per aquest Consell Comarcal, i a partir d'aquí tots tinguem la mateixa informació i treballar conjuntament, com heu dit, no? Vale. Doncs per part nostra res més. Ah, sí, estàvem a Plecs i Preguntes, perdó. No sé si hi ha alguna cosa més per part del grup de Junts. Tenia un parell de preguntes. Sí. Com a consell, com has explicat tu, Jaume, d'ara que hem entrat a Alfa 3, com a consell es farà alguna cosa aquests dies? Ja ho sé que els municipis aquests dies patirem i tots patirem la nostra d'allò, però com a consell hi ha previst, perquè per exemple a Alfa 3 es pot arribar, no es pot arribar, no, tancar molts llocs, per exemple nosaltres ja us avanço aquí que a partir de demà, aquesta nit a les 12, tanquem l'aigua d'hora i ens estem plantejant si inclús cap dalt abusa. Sap molt greu, eh? Sap molt greu, i a mi me'n sap molt dir això, aquesta notícia, eh? Perquè dius, però esclar, vivim uns dies que no sé com acabarà, perquè ara som aquí on som i no sé com acabarà, però clar, com... Però més que res, amb temes d'aquests albergs que hi ha, o si hi pot haver algun campament, que això sí que està informat al Consell Comarcal, entenc jo. O sigui, que des d'aquí el Consell es té, o sigui, la deu rebellat recull la informació de totes les activitats de colònies i altres que s'està fent en aquests moments al Solsonès. Ara, el qui pot dir si aquesta gent han de continuar o han de plegar,
no és el Consell. Llavors, no, perquè, no, llavors evidentment que sí des de que el que sí que podem procurar és dir totes les activitats que s'ha fet a cada, que s'està fent a cada municipi, procurar d'informar de cada municipi si no d'estar informat d'altra manera, perquè que el municipi sí que té l'autoritat de dir doncs aquí es pot continuar per aquí o es pot fer més o es pot fer menys. O sigui, pot, això només ho poden dir els municipis o la Generalitat a través dels agents rurals, els Mossos o el qui li sembli. Però perdoneu, ja ho han fet això. La Generalitat ha anul·lat els campaments. Aquesta tarda havia de sortir, no sé si ha sortit, això també ho volia dir ara. Inclòs ells sols, envien a alguns pobles o cap a casa. Sí, però, això és l'escrit aquest, si ha arribat ara fa una hora o dues, i doncs hi parla de tot això. Llavors si parlen de tot això, doncs és aquí, i aquí hi ha la normativa bàsica que s'ha... No, més que res que estiguem al cas perquè hi ha campaments a la comarca i jo què sé, malauradament, i toquem tot fusta que no haguem de sortir ningú, però, i que no passi res. I les coses fins que no han passat... No, o sigui, aquí des del Consell, la normativa aquesta, el FATRES ha sortit a la tarda, precisament al matí ens demanaven doncs a veure què penseu fer, què penseu de fer. Doncs, bueno, a la tarda ha sortit el conseller d'Interior, doncs ha explicat aquí una normativa de 4 pàgines que explica tota una sèrie de coses, doncs, i una sèrie de coses aquestes que se suspenen, o sigui, se suspenen totes les activitats aquestes tipus esbarjos, doncs, que es queden reduïdes fora de les zones forestals, o sigui, les zones urbanes, bàsicament. O sigui, no m'ho he llegit tot, però... Però bé, que així sí. O sigui, llavors, quan... Sí, ha arribat, o sigui, suposo que arribarà per duplicat o per quadruplicat a tothom, i llavors és... Cadascú ha de fer el que pugui. I una pregunta, tema menjadors per aquest any, per aquest curs que ve, menjadors escolars, que a mi m'ha arribat, que he vist que s'havia tret el concurs, suposo, el tema menjador, però m'ha arribat que igual no s'ha presentat cap empresa. Espero que no sigui veritat, perquè això seria un problema molt gros. Bueno, no ho sabem, però podria ser, perquè no és una proposta atractiva per cap empresa. D'acord, però llavors, com a consell, si no es presenta cap empresa, què pensarem? El morron a tots els ajuntaments afectats? O com, com es farà llavors el tema menjador? Passar cap marron no. El morron, però vull dir què es farà? És que em sembla que no sé si hi ha masses coses a fer, o tornar a treure el concurs, a veure, intentant fer-ho una mica més atractiu. Bueno, jo demano perquè... Però no s'inicia temps per fer tants concursos d'aquí al setembre? Jo trobo que per començar ja anem molt tard a treure aquest concurs, això d'entrada. I llavors, si aquest problema acaba passant que no es presenta ningú, o es tancaran moltes escoles rurals, així de clar, o perquè molta gent no pugui deixar la canalla allà, haurà de buscar alternatives, i això no ho dic per d'allò. No, a veure, si no es presenta ningú i queda algun concurs desert, farem una contractació express per uns mesos, guanyar el temps necessari per tornar a treure el concurs. Això vull dir jo. Però les famílies en aquests moments estan preocupades. No, però que estiguin tranquils, perquè si no és del plan A, farem el plan B. Però el servei es prestarà i tothom... més bé o més malament. Jo entenc que això va molt ajustat i no es presenten la gent, ja ho sé. Pel que fa al calendari, jo porto molts anys aquest Consell Comarcal i sempre s'ha fet aquesta època de l'any, perquè és que és quan ens donen... Fa 4 dies van arribar els preus. Quan ens arriben els preus, no ho podem fer abans, saps? Vale. I per últim, més demanaria, que aquests dies ha sortit molt, sobretot els alcaldes, que n'estem més informats, que tot el que és al voltant de la comarca, allà on tenim contenidors, hi ha llocs que molt més que menys, però hi ha alguns punts que hi ha molts problemes. Aviam si com a Consell no haguem d'esperar tants dies a trucar o a fer esment o a qui toqui de què passin a recollir. Estem a l'estiu, volta més gent, tenim un problema que la gent que va anar a buidar allà no els hi tocaria anar a buidar allà, això en som conscients tots plegats, però com a Consell que vagi una mica més ràpid si des d'algun ajuntament es demana o es fa saber que aquells contenidors estan plens, i sabem que hi ha alguns punts, ja no els diré, que són molt, però aquests dies molt, perquè, i això s'ha de mirar a resoldre. Sí, en aquest sentit, al Consell d'Alcaldies ho vam estar parlant, potser no hi eres per això, tu, Josep. Sí,
sí que hi era, i, ho dic una mica en el sentit pel grup que tenim els alcaldes, que o sigui, em sap molt greu quan a vegades passes informació que en algun lloc ja fa dies que tenim ple aquests contenidors i hagin de passar des de no sé quin dia de juny fins ahir o abans d'ahir que es buidessin. Això, o sigui, cada vegada que jo passo incidència, tarden, no t'enganyo, un dia, màxim dos, perquè és perquè llavors la ruta ja tocava passar per allà. Llavors, evidentment, si és d'un dia, en aquest cas puntual, que deu ser aquest de, el cas el Valladurs, és una qüestió que va passar puntualment per un desajust, encara no ho sé, no t'ho sé explicar perquè no ho sé, però amb la resta és al moment, és que no es demora més, I a més, l'altre dia vam parlar, és nefast de la manera que la gent veus allà, vull dir, ja us dic aquí. En aquest sentit es prendran mesures, ja ho saps, ja us ho vam explicar. No els podem tindre dos o tres dies, però una setmana d'aquella manera. No, és que no s'hi tenen mai. Això que tu dius és un cas... Si això que dius de Lladurs ha sigut un cas puntual, que quedi aquí i ja està, però no passi que no passi. Exacte. En aquest sentit sí que és bo que també ho sàpiguen la resta de membres del ple, perquè alguns no hi eren al Consell d'Alcaldies, es va portar una proposta per augmentar aquesta recollida, i fer-la cada dia, i em sembla que girava l'entorn d'uns 15.000 euros a repartir entre tots els municipis i en funció dels mesos, això seria anual, en funció dels mesos que es dugués a terme el servei. En principi no va prosperar perquè va semblar que ja era suficient. De totes maneres, sempre és damunt la taula i si cal incrementar la recollida, només ens ho heu de dir. Això per una banda. Per altra banda, farem una reunió de la taula operativa de seguretat comarcal per parlar amb els diferents cossos de seguretat de la comarca per tal de que facin una miqueta més d'accent en l'atenció posada en aquests punts concrets aquests mesos, perquè veiem que se'ns passa això que has comentat. Després, a banda d'això, doncs, mirarem no només de posar les sancions, sinó de publicitar-les, perquè la gent sàpigui que la fa i val més doncs, que la faci bé perquè no sapiguem qui ho ha fet, perquè si no la pagarà. I l'altra cosa és posar més mesures encara per tal d'atrapar els infractors. Per tant, vam presentar aquest seguit de propostes per millorar en aquest aspecte, però bueno, ja veurem a veure si acaba quallant o no, perquè l'augment del cost del servei no va quedar clar de què es tirés endavant. De totes maneres, està sobre la taula i si es vol, ho podem dur a terme. Això sí que se'n va parlar l'altre dia, d'aquest augment que hi hauria si fiquéssim més contenidors. Penso que si tira endavant no hauríem de parlar una mica tots plegats. L'altre dia vau dir que tenia la proposta, però tampoc se n'ha parlat de tot plegat, perquè no m'han acabat d'arribar. I ara parlo com a municipi de Navès, que gràcies, toquem fusta, que de moment no ens passa això, i ojalà no passés enlloc. D'altres municipis, malauradament, els hi passa. Però una mica, en general, em refereixo de que no és fàcil, però com a Consell, que té la competència de la recollida, pues, que estigui una mica més a sobre i que no haguem d'arribar amb aquests punts, que a vegades, i sobretot l'estiu, aquests contenidors a vegades t'hi tiren coses que tampoc tocarien, i passar per allà a la vora és una mica... Estem completament d'acord i estem a disposició dels ajuntaments i de les alcaldies. Si ens dieu endavant, doncs augmentem la periodicitat de les recollides. Només faltaria. Passem la paraula al grup dels independents. Endavant. Sí, endavant. Gràcies, Ton. Jo només volia demanar el famós informe de l'Enric Gros. Informe de? Perdó? De l'Enric Gros, el que va fer sobre telecomunicacions, sí, que se'ns va fer una presentació i se'ns va fer un resum, però l'informe complet, tenim possibilitats d'accedir-hi? Sí, i tant. No hi ha cap problema. Sí, sí, quan us sembli quedeu amb el Xavier, sí, que és el delegat de l'àrea, i parleu-ne, i bueno, a més a més, doncs, no només parlar de l'informe, sinó de tot el que volti a l'entorn, i tant. Perquè no sé si ara amb la nova llei de telecomunicacions aquest informe en algunes parts potser ha quedat desfasat, no ho sé. No sabria dir-ho. Ara de memòria, però crec que no. Crec que no, perquè les modificacions que hi ha hagut a la Llei General de Telecomunicacions el que fan és faciliten que les administracions públiques ens puguem constituir com a operadores, però sense complir tots els... i simplifiquen el fet de que siguem titulars d'infraestructures de comunicació. Al final seria un resum així molt bèstia de...
Per tant, en aquest sentit no deixa de ser vigent, sinó que obren més possibilitats. Vale. Alguna qüestió que vulgueu comentar? Passo la paraula doncs, a l'Òscar. Endavant, Òscar. Jo volia preguntar respecte a la relació de llocs de treball del Consell Comarcal. Com està el tema? La RLT. Ja entenc que la situació és complicada, però que la cantarella aquesta fa 2 anys que ho anem sentint igual. I que sempre estem a punt i amb pressa i això, i era un tema com preocupant. Però bueno. Estem millor que fa 2 anys. Espero. Però no. Llavors, amb el tema dels espais fluvials, i entrant amb el detall, això que s'ha publicat al DOC ja, el reglament aquest, i entenc que ja d'entrada no sé si és legítim perquè no han fet la consulta prèvia, i l'altra cosa també que és que les competències, segons ens va dir, no estan delegades. Llavors han fet un reglament que no tenim competències ni com a Consell Comarcal, llavors no acabo d'entendre, o no acabo d'entendre això quina... Això sí, vull dir que la primera que de curva que hi hagi, que amb algú posem una multa per això, doncs entenc que és fàcil de dir no pas, perquè... Això sí, aquesta part l'explico, l'altra sí. Li passa la paraula al secretari perquè ja se m'escapi. Això és una petició, una voluntat dels ajuntaments. I els ajuntaments feia molt temps que ens ho demanaven perquè és una eina que ells es poden utilitzar precisament per treballar bé els seus territoris i concretament els que tenen en aquestes zones. Nosaltres la vam fer a petició dels ajuntaments i precisament, si recordes l'últim ple, vam ajustar-ho en temps perquè això pogués estar vigent en l'actualitat. Ja, però vull que no de facto no està vigent això, vull que no tenim competències. Nosaltres no ho aplicarem, no, però els municipis sí. Només ho aplicaríem, està subsidiari, és a dir, no és d'aplicació directa per nosaltres, fins al moment i en la mesura que els municipis, si és que ho consideressin oportuns ells de delegar-ho i nosaltres d'acceptar-ho, doncs hi hagués una transferència de competències. Si això passés... Ja tindríem la reglamentació que hi ha al darrere per aplicar-la, però està al congelador fins que això passi. Vull dir que si ara s'hagués d'aplicar la reglamentació aquesta, no podríem aplicar-la perquè no tenim competències. No. Perquè a la primera que hi hagi una denúncia o n'hi hagi tres, doncs ja demanem les competències. No, això ho està aplicant l'Ajuntament si és que l'ha aprovada. Vale, però llavors les coses d'Ajuntaments, però els Ajuntaments tenen competències en medi natural? Sí, sí. No, amb l'espai aquest d'embassament de Sant Pol sí que perquè tenim una... Teniu una competitiva, clar. Amb la Generalitat us ho transferit? No, tenim una normativa pròpia, eh? Correcte. I és la que apliquem, eh? Nosaltres hem aplicat, mira, 2 sancions ara recentment gràcies a la normativa que vam aprovar fa 2 anys. Nosaltres, Calera, Marta i Cardener, Navés, tots tenim una normativa municipal, eh? Però no teniu delegades les competències de la Generalitat amb el Pla Natural? No, la normativa està basada en el reglament general de la... diguéssim, del... Això ja em perd. Vale, pues res. El que passa és que aquesta normativa, llavors la capacitat sancionadora per qualsevol cosa pot ser de l'Ajuntament, dels agents rurals, del qui sigui. Això també surt a la normativa. O sigui, l'Ajuntament pot presentar una denúncia per una cosa, però no pot sancionar aquella cosa si no és competència seva. Invers, els agents rurals... que no ho fan, però els Mossos o el que sigui pot presentar una denúncia a l'Ajuntament i llavors l'Ajuntament és el que té la competència sancionadora. Això en cada cas, cadascú ha de fer la seva feina. Això ho teniu clar, eh? Vull dir que guai. Llavors, més coses? Vale. No, sobre el centre sanitari, sobre la Junta, la taula de treball, bueno, doncs això, esperem el que...
la sensació aquesta ja la vam parlar antigament, no? Que sembla que s'estan donant llargues, però ja estem en aquest camí, doncs, a veure on arriba. L'objectiu era que es reunís la taula el més aviat possible i que si no la convocaven des del CatSalut directament que ens donessin la possibilitat de fer-ho. Això, aquest objectiu, doncs, el vam complir. Ara entenc que el treball és territorial també, que ja és bo, al final. Vale. Llavors, l'altra cosa és, ha sortit a premsa i ens van presentar, ens han otorgat una subvenció per posar en marxa l'Oficina Comarcal de Transició Energètica. Això exactament en què consistirà, perquè a més hi ha molts quartos aquí. És per poder contractar un tècnic que ens ajudi en aquesta matèria. La idea... Tota la subvenció és per contractar, però si parlaven de milions d'euros. No, tant no. Hòstia, a la premsa va sortir això, atorgue, no sé... No, ja, però claro, però quan són de comarques, parlaven de... Mireu, la notícia parlaven, no me'n recordo, però 20 i pico milions d'euros des de l'acció climàtica per no sé què, i dic, hòstia, doncs fotrem aquí la revolució, perquè clar, sí, no, ho cobraran escolta, molt. Cap problema, doncs si anem de contractar 3 o 4 o un equip, doncs ja, sí, ja farem. Vull dir que jo em va sorprendre que la notícia era que nosaltres... l'acció climàtica destinava 20 i pico milions d'euros als consells comarcals per desenvolupar les oficines de transició energètica, i dic, hòstia, igual. Això ja no és contactar amb una persona, sinó que... La nostra voluntat és, perquè tenim feina en matèria de transició energètica i en model de... En aquest sentit ja n'hem parlat diverses vegades, va sortir aquesta oportunitat de poder concórrer per poder disposar d'una persona que es dediqui a això, que ens fa molta falta, i evidentment vam demanar la subvenció. I el que passa és que, bueno, doncs, si al final ens doten d'un import doncs, una mica més gran, doncs mirarem doncs, exacte, de posar-hi més recursos, tot el que ens doni. Benvinguts siguin. Vale. No sabem, o sigui, la subvenció era com es presentem i ja veurem el que... O sigui, no se sap exactament perquè... Bueno... Vale, doncs... La notícia se la van... És que això no és... Bueno, sí, no, aquesta és la informació que tenim nosaltres. Això, vull dir que... Quan has dit això, altre dic, bueno... Sí. El Xavier et pot explicar més sobre 47 comarques, no? Són quantes comarques són? 42, no? Ah, perdó, 42 comarques. 7.000 euros? Quants? Sí. Vale, però fem 100, doncs que són 4 milions... Sí, però parlàvem de 25. Ah, vale. Vull dir que d'un, saps, d'ordre d'això. Bueno, res, vale. La funció principal d'aquest tècnic és l'elaboració del pla territorial del desplegament de renovables per fer l'impuls del desplegament de renovables en el conjunt del país. Val? I què vol dir? Doncs un pla perquè el desplegament de renovables es faci de manera planificada, intentant respectar al màxim tots els béns naturals, els recursos agraris, als espais, etc. Sí, és per promoure el pla territorial perquè no sigui el capital que ens determini com es fa aquest desplegament per moltes de restriccions que li posem, sinó que sigui un desplegament de renovables promoguda per ara no diria pel govern, per tots els agents del territori. I llavors tots els consells comarcals tindran un tècnic per contribuir a l'elaboració d'aquest plàter, el Pla Territorial Desplegament de Renovables. I, ja que estem, que tens més informació, sí. I a la pràctica què serà? Que buscarà llocs per muntar plaques? O sigui, que a la pràctica no, aquesta no, persona... No, ha de ser... Ja, clar, vull dir que està bé saber-ho perquè, clar, no penseu, hosti, mira, igual és algú que si algú vol muntar una comunitat energètica doncs té un lloc de suport també, des d'això. Però, també. Però no, però el que deies tu de desplegar això, exactament què vol dir? No, el plàter és un pla que farà tot Catalunya, totes les comarques de Catalunya, per promoure el desplegament de renovables, de manera que siguem nosaltres, els estaments públics i les entitats, qui liderem aquest desplegament. I marcarà quines són les prioritats. I farà una funció també d'evangelització, permeteu-me l'anglicisme, amb el tema de les renovables. Perdona, la informàtica diem això. De tota manera, aquest tècnic aquí als Solsoners no tindrà gaire feina. Mentre no es resolgui el problema de l'evacuació, difícilment podrà proposar res. La famosa, com ho hem de dir, per on
No, però el Solsonès és una comarca exportadora d'energia? En part, però també consumim. Bueno, ja veurem com acaba. No, ens sembla, ara, no, vull que estar... resumint i a conclusió, hi havia l'opció de concórrer en aquest ajut, ens va semblar que teníem molta feina a fer aquí i que un tècnic ens podia anar molt bé, i aleshores vam concórrer. Ja veurem què acaba fent. Vale, vale. L'altra pregunta era, el 27 de juny va haver una reunió pels Jocs Olímpics, que sembla que encara estan en marxa, i vam veure una fotografia on apareixia el Josep, i el titular de la notícia o de la consellera Vilagrà va ser que des del món local i des del territori se'ns ha demanat que no perdéssim aquesta oportunitat dels Jocs, i volíem saber com el Solsonès se va dir que nosaltres no volíem perdre aquesta oportunitat dels Jocs, o d'on va sortir aquest titular, o si ens podíem desmarcar i... Ens vam? I la consellera va dir que el territori volia. No, no, vull dir, perquè arriba la foto i veiem el Solsonès allà i el territori diu que no perdem aquesta oportunitat. Sí, també està allà l'alcalde ja de... I després res, dos preguntes de les actes de les juntes de govern. Una del dia del 29 de juny, on per entendre-ho, on el gerent informa sobre la relació de la contractació dels serveis d'energia elèctrica i exposa que, tal com s'ha manifestat en diverses ocasions, aquesta comissió, la voluntat és convocar un concurs d'adjudicació d'aquest subministrament per tal de donar l'oportunitat d'empresa al territori. Addicionalment manifesta, i això és el que m'interessa saber, que les condicions actuals del servei són molt millors que les que s'obtindrien a través de la compra centralitzada de l'ACM, malgrat el darrer dia, no sé què. O sigui, com està el tema aquest, que és que tenen l'opció d'afegir-nos a... O sigui, per saber-ho. I última pregunta, també d'un acte d'aquestes, que hem creat la comissió mixta d'immatriculacions registrals unilaterals de l'Església Catòlica. Això... Yes. Això, sí, això és una qüestió... si us recordeu, fa uns anys, quan va sortir tot aquest tema, com a Consell Comarcal del Solsonès, juntament amb el Consell d'Alcaldies, i després d'una xerrada amb la Unió de Pagesos, amb el Joan Casajoana, on se'ns va posar una mica, no?, en estat d'alerta de dir, i això, estigueu al cas, què es pot fer, això, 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 doncs vam convenir en fer això, això, això que ens van marcar, entre altres coses, per saber el grau d'immatriculacions que tenia el Solsonès i cadascun dels seus municipis. Això ho vam dur a terme, ho vam demanar, se'ns va respondre, ho vam posar a disposició de la ciutadania, propietaris, municipis, alcaldes, tothom, i aleshores, a partir d'aquí, se'ns va demanar a veure si ajudaríem, no?, en tot el procés en aquest tema, no només donant exemple d'aquest fet, perquè això que han fet nosaltres doncs també ho puguin fer d'altres consells comarcals i d'altres consells d'alcaldies, sinó anant una mica més enllà i poder tirar endavant aquest tema a nivell nacional i a nivell estatal, vale? Perquè entenem que això ha d'acabar arribant aquí, si és que es vol resoldre de facto. Aleshores, per tal de fer això i poder doncs, tenir més força, ens vam reunir i ho vam fer en un acte que es va fer amb IALS, precisament a instàncies de la Unió de Pagesos, i també hi havia les entitats municipalistes de la Federació i de l'Associació Catalana de Municipis i també els micropobles. Vale? El lema era Déu el que és de Déu, el poble el que és del poble. Vale? Llavors aquí ens vam reunir per dir hem d'anar una mica més enllà. Vale? I això ens ha de servir per agafar múscul i agafar força. I com que la causa ens sembla completament justa i raonable, doncs com a Consell Comarcal del Solsonès vam dir que empenyaríem amb ells tot el que això
volgués dir i tot el que fes falta. I nosaltres ens hem posat a disposició de totes aquestes entitats i ens van venir un dia, ens van dir a veure si podíem des d'aquí, entre d'altres coses, convocar els diferents representants de la Generalitat per fer una reunió per poder elevar això al Parlament o a l'òrgan que li pertoqui en aquest sentit. Aleshores, en aquesta reunió amb totes aquestes entitats vam dir que n'anomenaríem, d'aquesta trobada amb tots plegats, la Comissió Mixta d'Immatriculació. I ja, de fet, havíem d'haver fet ja una primera reunió el dia que va sorgir l'incendi a Castellà, que vam haver d'anul·lar per qüestions lògiques, perquè l'atenció llavors era allà, i ara la tornarem a fer un dia d'aquests, en breu. Vale? I llavors, en aquesta reunió, no només hi haurà un representant de totes aquestes entitats, i jo mateixa com a representant del Consell Comarcal, sinó que a més hi haurà un representant de Justícia, del Departament del corresponent de la Generalitat de Catalunya, un de Cultura i un altre de Presidència, Governació, ens locals. Vale? És a dir, hi haurà aquestes tres potes que ens semblen imprescindibles per començar el procediment que haguem de començar. La idea és revisar aquestes immatriculacions? La idea és anar al fons, sí. Vull dir, revisar que fossin el que fos. Bueno, i retornar... Retornar les que no són legítimes. Clar, l'objectiu és anul·lar aquesta bestiesa, vale? Perquè al final bueno, és una qüestió, jo entenc, bueno, jo paraules jurídiques no les sé utilitzar perquè no en tinc coneixement, però entenem que va ser, no sé, una conducta pròpia, diguéssim, d'uns privilegis en un moment que es van utilitzar de manera no adequada, per tant, i que han comportat unes conseqüències, ens sembla doncs, molt lògic lluitar perquè això es reverteixi i s'acabi doncs, retornant a qui pertoqui. Vale, i aquest és el paper del Consell Comarcal en aquesta comissió. Vale. Una cosa, en aquesta comissió de les immatriculacions demanareu als ajuntaments, per exemple, si tenim ja uns registres d'aquestes immatriculacions, quines podem aportar com a, per revertir això? No, és que anirem en paquet amb totes, és a dir, no mira, evidentment està oberta a tothom, i contra més millor, però en el cas del Solsonès ja tenim molt clar quines són les immatriculacions i quins edificis afecten, vale? Aleshores és no només de tenir-ho del Solsonès, sinó de com més millor, però tenir, és a dir, aquest exercici que nosaltres vam fer de mirar objectivament exactament la quantitat dels edificis immatriculats, no l'ha fet tothom. Aleshores, clar, no es pot parlar amb coneixement de causa si no saps el nombre exacte dels edificis immatriculats. Llavors estem en aquest procés. Sí, jo quan tinguem això... En el seu dia, no sé si tots els ajuntaments vam fer un llistat de totes les immatriculacions de bueno, és això que vam municipal, demanar. Correcte. Sí. Però nosaltres ja vam fer aquest exercici, ja sabem quins són propietat exclusiva de l'Església, perquè ho són, i d'altres que tenim dubtes. Per això deia que si en algun moment ens demanareu quines són les que considerem que estan fetes malament, no? Per recórrer. Sí, és que d'entrada considerem que estan totes fetes malament. Totes malament, d'entrada. Totes. Vale. I el que farem és elevar-les a l'òrgan competent perquè les lluiti. Perquè decideixin ells. Clar, i no, perquè ens ajudin sobre... Entenem que el que ara hem de fer és sumar múscul i força per poder elevar-ho a on pertoqui. I per això necessitem del màxim de consell o de comarques o de municipis, però clar, la comarca és més fàcil com a unitat administrativa, diguéssim, perquè aquest exercici que hem fet nosaltres el faci tothom, si pot ser, no? I llavors poder anar allà on sigui i dir, aquí hi ha tant. I ja d'entrada, doncs evidentment s'entén que són totes, sí. Correcte. Sí. Consell Comarcal. Això és el que seria normal, no? Vull dir, està guai, però vull dir que està bé. Que a partir d'ara anirà així, perfecte. Que no es vol dir, el que es diu aquí, no es vol dir que fem cas de les crítiques i intentem... Molt bé, no, que consti també, És a dir, quan s'ha fet l'esforç també està bé dir-ho. Molt bé, correcte, gràcies. No sé si hi ha alguna cosa més, Òscar? No? Doncs si no hi ha res més, aixequem la sessió. Moltes gràcies a tothom i bones vacances.